Passarien, doncs, al subgrup parlamentari de candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent i en nom d'aquest grup té la paraula l'il·lustre diputat Carles Riera. Gràcies, president. Bon dia, conseller Artadi. Moltes gràcies a vostè i a tot el seu equip per la seva compareixença en aquesta comissió. Mirin, ja sé que no els agrada gens que els diguem això, però els hi he de dir. La meva percepció és que la seva proposta de govern, que el seu discurs de govern, és clarament un discurs autonòmic i autonomista, sincerament. I m'agradaria contrastar en aquesta intervenció si això és la meva percepció, si és la nostra percepció o és la seva intenció. I per això entendrà les preguntes que tot seguit li plantejaré o les qüestions que li plantejaré, que perquè el temps m'obliga haurà de ser necessàriament de manera telegràfica, per tant no podré argumentar-ho gaire extensament. Miri, serà el seu govern lleial, fidel i coherent amb els mandats de l'1 d'octubre, del 27 d'octubre i del 21 de desembre sobre la institucionalització i la materialització de la República, especialment en un context, òbviament, de repressió, de regressió de drets civils i polítics i de propostes de diàleg amb l'Estat espanyol que podrien implicar la renúncia, efectivament, al dret a l'autodeterminació i a l'1 d'octubre, quin enfocament vol donar el seu govern a la solució democràtica al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol? Miri, ha fet una afirmació que a mi m'ha semblat inquietant quan ha fet referència a la llei d'igualtat, que va ser precisament bloquejada pel Tribunal Constitucional. Vostè no ha parlat de restituir la llei des de la sobirania del Parlament, ha parlat de cercar alternatives normatives i, per tant, entenc que en un context de debat de competències autonòmiques. M'agradaria aclarir aquesta qüestió. I en aquesta mateixa línia, què farà el seu govern en situacions de conflicte de sobirania entre l'Estat espanyol i el Parlament de Catalunya i el govern de la Generalitat? Aplicaran la resolució, els principis i objectius de la resolució del 9 de novembre del 2015, fent prevaldre la sobirania del Parlament sobre qualsevol altra instància de l'Estat? Bé, per una altra banda, s'ha parlat molt en aquests mesos anteriors de la necessitat d'eixamplar la base social del republicanisme, de l'independentisme, etc. Efectivament, per nosaltres és molt important que les polítiques públiques demostrin que en el procés de construcció d'una república i que en la materialització d'una república la ciutadania gaudirà d'un marc de drets socials, civils i polítics, òbviament més avançat i ampli que el que té en l'Estat espanyol en el marc autonòmic. Però també per justícia social, per igualtat, perquè això és el que millor contribuirà a la cohesió social i a superar les veritables fractures que tenim al país, que són les de la desigualtat. Vostè no creu que això requeriria realment un pla interdepartamental, una acció transversal del govern focalitzada en les polítiques socials per la igualtat, per la inclusió i per l'emergència social, per exemple, en els camps habitacionals o de la pobresa energètica, que no em consta que vostè hagi fet un esment concret en aquest sentit. I per anar acabant, perquè em sembla que el meu temps s'exhaureix, una qüestió molt important. Nosaltres hem tingut ocasió de discutir un altre esmarc. Sincerament, no entenem que es pugui construir un estat propi o una república sota la idea neoliberal de l'estat prim. És a dir, que amb poques polítiques públiques, amb poques titularitats públiques i tenint els serveis, recursos, infraestructures bàsiques del país en mans de grans operadors privats lligats a l'IBEX 35 o als grans conglomerats internacionals, que val a dir que a partir de l'octubre van deixar clar de quin costat estaven. No entenem com es pot construir sobirania tenint aquests recursos en mans d'aquests operadors. I, per tant, és per això que nosaltres li preguntem si en aquest sentit té el seu govern intenció de recuperar la titularitat pública, la gestió pública d'aquests serveis bàsics per sobirania, però també perquè nosaltres pensem que és la millor manera de garantir que aquests serveis arribin a tothom de manera igualitària, de manera universal i amb un veritable control democràtic. I, per últim, en tot cas, deixo la resta de qüestions que li volia plantejar pel torn de la rèplica, eventualment. Vostè ha parlat bastant abastament de les seves polítiques d'igualtat des del seu govern, però és molt important que tinguin en compte que aquestes polítiques no es podran dur a terme si no és amb una participació molt directa i activa dels col·lectius feministes, del moviment feminista. Em sembla que és una qüestió molt important a tenir en compte. I no ens ha quedat prou clar quina serà la seva política des del punt de vista de condicionar, per exemple, criteris de subvenció pública, de contractació pública, a criteris estrictes de feminisme en les polítiques. No es tracta només d'igualtat de gènere, sinó fer feministes les polítiques públiques i les polítiques de l'administració per tal de contribuir netament a un canvi en l'hegemonia cultural en favor del feminisme. No ens ha quedat prou clar les seves polítiques adreçades
a la violència sexista i a la violència masclista i tampoc a com generar la igualtat salarial entre homes i dones. I ara ja sí, acabo. No ha fet cap esment a l'acció del seu govern pel que fa a la construcció nacional i política dels Països Catalans. No sé si se li ha passat per alt o no tenen encara propostes concretes en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies, diputat.